Sí, la veritat és que el projecte va sortir d'això precisament, de que el Manel em va venir un dia i em va dir tinc uns comptes, per què no fem alguna cosa? De fet, el Manel i jo tenim ja una relació científica, o sigui, parlem, treballem, fem coses plegats i estem treballant en projectes plegats, i de fet jo el coneixia la seva vessant de divulgador, que com jo, ell ha treballat la divulgació bastant, però no sabia que també feia ficció. I això va ser una mica el que dius, no? Que de cop i volta tenir dos metges que tots dos fan ficció, no? I que tenen, a més, uns referents bastant comuns, no? Perquè quan em va ensenyar els contes que tenia, dic, hosti, això és que, clar, aquí ja això veu de moltes coses clàssiques que a mi sempre m'han agradat molt, no? Teníem altres coses més modernes en comú, però en aquests contes, especialment els que em va ensenyar, tenien aquesta vena més clàssica, més de tots els grans llibres de ficció i de terror i de fantasia del segle XIX, principis del XX, etc. I així va ser com va néixer el llibre. Tenim això, construïm-ho, fem-ho, convertim-ho en un llibre en el qual dues persones, en principi científiques, metges racionals i que se suposa que han de parlar de coses serioses, de com vol defensar la imaginació, i es transporten doncs, a una sèrie de temes que tenen les arrels, potser, en aquesta ciència-ficció, en aquest terror victorià, però que també toquen coses potser més modernes. I va ser així com jo vaig també recollir uns quants contes que tenia, vam escriure uns quants nous per la d'allò, i va ser en el procés de seleccionar els contes i decidir que va sortir aquest marc, no? Això que deies tu, aquesta història de referència que una mica lliga tot el recull. Perquè més que fer un recull només i posar els contes junts, vam dir, aprofitem que es dona aquesta sinergia entre els dos i convertim-ho en una història. Fiquem-nos nosaltres com a personatges una mica en la història. I de seguida ens va venir al cap que la història de Frankenstein era la més adequada, no? La història de la creació de Frankenstein, i fer un petit homenatge i ficar-nos en el paper una mica d'aquella estiu a la Villa Diodati, tota la història que va haver-hi allà i els llibres que van sorgir d'allà. És un petit homenatge a aquesta estructura, i així és com va quedar definit el projecte. Sí, jo crec que això és, hi ha una distinció important a fer aquí, que és la ciència-ficció, que és quan fa servir doncs, la imaginació per fer anticipació, per imaginar el futur, i la ciència en ficció, és a dir, ficar la ciència dintre la ficció. I això és una cosa que, sent científic, em sembla que és inevitable que fem. Fins i tot quan escric novel·les, històries que no tenen res a veure amb la ciència, se'm cola tot aquest substrat científic que deies. I crec que això és evident en alguns dels contes. Fins i tot en els contes de menys ciència-ficció, hi ha algun element científic al darrere, que tant ell com tant el Manel com jo se'ns acaba infiltrant i crec que contaminant en el sentit positiu la nostra narrativa. Jo, de fet, em passa sempre quan escric que no puc ni vull mantenir separats els dos mons, no? La ciència i la literatura o la ficció, sense un cop més, sense que la ciència hagi de ser protagonista de la història o hagi de ser necessàriament ciència-ficció. Crec que les eines que em dona la ciència, la forma d'organitzar les històries i la forma també d'estructurar el raonament de les històries és molt científica. I bueno, és part de la meva feina i de la meva passió a la ciència, que ja està bé també, no? Que sigui també part del meu estil literari. I de fet, va passar una mica el que deies tu, no? Quan llegint els contes que em va ensenyar el Manel al principi, veia això també, veia que aquest pensament científic estava per allà també latent, que no l'havia tampoc intentat amagar i també sortia. Llavors, queda això, queda, tot i no ser un recull de llibres ni molt menys científic, tot i tenir molta ciència-ficció i molta fantasia, hi ha aquesta ciència latent al darrere que crec que ens surt i que crec que també li dona un toc potser diferent, no? Que potser com que d'escriptors, metges o científics potser no n'hi ha tants, et dona, si més no, un punt de vista potser una mica diferent a altres escriptors. Sí, d'acord, jo crec que això, com bé dius, són potser inquietuds mèdiques, però que reflecteixen l'inquietud de la societat, no? O sigui, la medicina es va inventar una mica per frenar aquesta degradació del temps, per lluitar contra aquests problemes que la natura ens posa, les infeccions, el que sigui. La medicina és artificial des del naixement, no? És trobar maneres d'allargar-nos la qualitat i l'esperança de vida en contra del que la natura ens va marcant.
I això portat a l'extrem és el que dius, no? Com podem vèncer la mort. I, de fet, clar, jo investigant amb l'envelliment és un tema que em toca molt de prop i que em preocupa molt, no? Fins a quin punt podem retardar la degradació que veiem amb l'envelliment i l'extrem d'això, que potser és irreal, però seria potser el límit d'això, és podem arribar a frenar, a evitar la mort. I en el cas del conte que parles d'això, que barreja Frankenstein i Annabel Lee, o sigui, aquí una història romàntica rejada, doncs, que li canvia al final, diguéssim, gràcies a la idea del Frankenstein. Crec que tornes a tocar un tema, és un homenatge als dos, evidentment, les dues obres, però toca el tema una mica d'això, de fins a quin punt els científics, o què estem disposats a fer per vèncer el repte final, que és el que és la mort, no? I el preu que pagues, no? Evidentment, aquí en aquest cas també seguint una mica l'estela del que va marcar la Mary Shelley amb Frankenstein, al final és pagues un preu per anar en contra de la natura. Crec que són temes que tot i ser, en aquest cas, simbòlics, purament simbòlics i basats en homenatges a textos clàssics, segueixen estant molt presents avui en dia. Això són temes que sortien al segle passat, fa dos segles, i segueixen sent temes que científicament estem encara preocupats per això. Estem, evidentment, a passos molt més endavant, tècnicament parlant, entenem molt millor l'envelliment, entenem molt millor la mort. Estem ara, per primer cop, en disposició de fer alguna cosa, no el que feia Víctor Frankenstein, però acostant-nos una mica el que seria aquesta idea de frenar la mort. I el dubte ètic, moral, segueix estant present, segueix, o de fet, més present que mai, no? Realment ho hem de fer? O quines conseqüències ens portarà això? En aquest cas, això, com deia, és una metàfora, però podria ser perfectament, en aquest cas, sí. Els científics aconseguim, els metges aconseguim frenar l'envelliment i que tothom visqui 120 anys, Què passarà al planeta? Quin preu els pagarem per això? No? Com podrà el planeta sostenir la vida? I seria una mica aquesta mateixa idea. No? Si ressuscitem una persona estimada, quin preu hem de pagar per això? Efectivament, i crec que és un altre d'aquests temes que ens preocupen els metges, especialment, però que són reflexe del que preocupa la societat, com a tot, no? I els metges, com a els que estem, diguem, a la primera línia d'aplicar aquests descobriments, nous descobriments científics, el metge és el que està encarregat una mica de portar aquests descobriments científics biomèdics a la població, és el que veu això més a prop, no? El preu que paguem per certes coses, i el que dius tu, o sigui, tot el que es pot fer s'ha de fer. Si científicament estem capacitats per arribar fins aquí, hem d'anar allà. I a vegades no ens plantegem això. I a vegades els metges també, històricament també, no? A vegades hem intentat fer tot el possible per salvar la vida del malalt sense preguntar si el malalt vol que li salvin la vida o si realment el malalt vol pagar aquest preu per allargar la vida o un temps o per allargar el que sigui, no? I crec que això són temes que es preocupen especialment, crec, els metges, no? De fins a quin punt estem jugant una mica amb coses que potser no controlem del tot i fins a quin punt estem a vegades encegats pel progrés, no? I crec que és una cosa que científics, metges, compartim, no? Aquesta, a vegades, esclavitud del progrés, que volem aplicar la nova tecnologia, volem fer tot el que podem i a vegades potser no caldria o potser ens hem de plantejar, o sigui, parar-nos abans i dir, escolta, realment això cal? Cal, per exemple, a vegades amb malalts de càncer, cal fer-los tot el possible per allargar-los la vida, que a vegades pot ser un mes més, una setmana més, i quan potser pel mig patiran i potser no farà falta. Tenim en compte el que vol el malalt a vegades, i això són temes que crec que tots els metges, en una forma o una altra, hem viscut en un moment o altre de la nostra carrera, i que són preocupacions, suposo, que acaben transmetent-se amb aquestes històries de fons, un cop més amb metàfores i tot el que vulguis, però la preocupació de fons crec que és bastant universal dintre dels que ens dediquem a aquesta professió. Sí, efectivament, i crec que aquí torna un altre conte, una altra metàfora, una mica de la idea de manipular la ment. Jo crec que, si més no, a mi és un tema que la manipulació sempre m'ha preocupat molt i he escrit bastant sobre el tema, i en aquest cas crec que manipular la ment en aquest sentit és la part fantàstica de la ciència-ficció, però representa, crec jo, tota la manipulació a la qual estem sotmesos diàriament, molta d'ella, evidentment, sense adonar-nos. No? I en aquest cas, un personatge que et pot manipular la ment i tu no te n'enteres, clar, no te n'assabentes que t'han manipulat, crec que reflecteix bastant el que t'està passant com a societat, a tots en general, no? Des dels polítics a qui vulguis, tothom té la seva agenda i tothom està o busca maneres de què fem el que ells volen sense que nosaltres ens n'adonem, no? La definició de manipulació. I que això és un tema també que la ciència-ficció ens permet
tractar... Jo trobo que l'avantatge de fer servir ficció, tot el que estem parlant ara, aquestes metàfores, que et permet parlar d'uns temes que ens preocupen actualment, que són temes reals del present, doncs ens permet posar un embolcall de ficció que d'aquesta manera pots tractar el tema que potser a vegades amb una visió, amb una versió més realista, potser no podries tractar el tema de la mateixa manera, no? I en aquest cas crec que això és potser una mica l'extrem, la manipulació mental, però no estem tan lluny, crec jo, perquè ara estem entenent bastant més com funciona el cervell, per tant, podem fer coses que ens permeten anar modificant les reaccions de les persones. Per exemple, hi ha molts estudis que parlen de com es pot manipular, per exemple, a qui votes. No? I això, hi ha mil factors que poden influir en la decisió que tu creus que prens lliurement de vaig a votar aquest candidat, però hi ha 50.000 coses que sabem ara que poden influir en la teva decisió. I l'exemple més clar és com, en principi, les eleccions americanes últimes va haver-hi una ingerència de Rússia que podria haver fet desequilibrar la balança cap a un costat o cap a l'altre, sense que ningú se n'adonés, sense que fos conscient que estava sent manipulat. Tot això són coses reals. Llavors, fer servir la ficció per posar una mica l'evidència sobre això, posar el focus sobre aquesta manipulació que ara científicament sabem que és a la que hi estem sotmesos, crec que és molt interessant com a exercici, no? Com a exercici per fer despertar una mica a la gent, no? Dir, escolta, atenció, ens manipulen. Siguem conscients de que ens manipulen. És inevitable, ens manipularan d'una manera o una altra, però almenys hem de ser conscients de què està passant. Absolutament, jo crec que això és molt, molt important. O sigui, l'efecte de les arts en la salut crec que és un tema que cada cop s'està explorant més, a la literatura un d'ells. Hi ha estudis amb el teatre, amb la dansa, amb la pintura, com això es pot prescriure. De fet, els anglesos són pioners en aquests temes i estan, de fet, això que es diu la prescripció social, no? d'integrar els malalts amb activitats socials relacionades amb l'art perquè puguin contribuir amb això i això tingui un efecte beneficiós sobre la seva salut. Crec que és totalment real, és una cosa que té un efecte evident que s'està quantificant i cada cop se sap més sobre això. I crec que en aquest sentit la literatura és fantàstica, o sigui, poder prescriure als teus pacients i de fet a tu mateix o als teus companys o als altres metges textos que et permetin posar sobre la taula certs temes. Jo crec que això és molt important i ha de ser molt, molt útil. Textos sobre el dol, per exemple, no? Els metges moltes vegades han de lidiar amb situacions complicades en les quals han de comunicar als pacients certes coses. A vegades va haver un assaig o un llibre divulgatiu perquè entenguin què passa, però això és un tema diferent. La ficció pot ajudar des del punt de vista emocional a solucionar, a entendre, a comprendre, a superar certs moments de la teva vida relacionats amb problemes de salut. I crec que hauríem d'anar incentivant més, no?, aquesta idea d'anar usant els recursos de la ficció com a tractament adjuvant, no?, com a recolzament. Tu dones el tractament que has de donar, però a part, dius, mira, aquestes novel·les et poden ajudar, o aquests llibres, aquests contes, et poden ajudar a passar, a entendre, a superar o simplement a acompanyar-te en aquest procés que viuràs durant aquest tractament o el que sigui. Crec que això no s'està fent prou, no s'ha explorat prou encara, i hi ha molt camp per córrer aquí, perquè els efectes, com deia, en els estudis que es fan, els efectes són clars de que hi ha un benefici en situacions així. Absolutament, i crec que aquest és un llibre pandèmic, sense dubte. És un llibre que sorgeix d'un aïllament i d'una necessitat d'expressar-se. Jo crec que, com bé dius, o sigui, l'art no només com a consumidors d'art, sinó l'art com a productors d'art, és terapèutic, beneficiós en moltes maneres. Jo sempre ho dic, a mi la literatura per mi és el meu psiquiatre, o sigui, jo vaig al psicòleg, que és el que em permet alliberar una sèrie de pressions i tensions que acumulo amb altres facetes de la meva vida. Quan escric, les allibero. I jo tinc la sort que, a més, escric, les publico, la gent les llegeix, que ja em sembla fantàstic, però encara que només sigui escriure-les i posar-les al calaix, o donar-les, com en el llibre, donar-les a llegir a la teva parella o a la persona que tens a prop, això és una manera fabulosa d'alliberar-te i deixar anar una sèrie de coses que, quan les tens tancades, et poden fer mal a dintre, no? Et poden anar menjant una mica. Hi ha gent que potser ho fa parlant, no? Hi ha gent que, per això, per exemple, el psicòleg té aquesta funció, no?, també, de poder treure's una sèrie de coses que si te les guardes et poden acabar fent mal.
però l'escriptura, per exemple, pot ser una eina molt bona pels que no veuen aquesta via com a opció. En el meu cas, jo, per exemple, no m'imagino explicant oralment certes preocupacions, certes coses a una persona, perquè jo no sóc tan verbal i sóc més d'escriure. I en aquest sentit, doncs, Déu-n'hi-do en els últims temps, per això. Per sí, tot i que sí. Però tot i això és un esforç. Jo m'expreso molt millor per escrit que oralment. He après a fer-ho oralment, però sempre se m'acudeixen coses millors a dir quan ja han passat, no? O sigui, sempre jo soc menys immediat. Hi ha gent que és molt bona parlant. Ja tenim exemples dels polítics que saben a respondre o dir la frase adequada en cada moment. Jo normalment sé escriure la frase adequada quan tinc temps per pensar-la. Llavors, és una eina més que potser no explorem tant, així com la part psicològica, la part de parlar amb algú sí que potser en parlem més. La part d'escriure els teus problemes, escriure el que penses, les teves vivències. O sigui, no cal que sigui un text literari fabulós. O sigui, en aquest cas, per exemple, els contes aquests tampoc aspiren a ser grans contes amb trasfons literaris. Tenim la qualitat que tenim com a escriptors, però no esperen, en aquest cas, a revolucionar el panorama literari. Però sí que aspiren a comunicar una sèrie d'idees, a comunicar una sèrie de problemes, inquietuds que podem compartir amb altra gent. I en aquest sentit, crec que tothom que li agradi escriure pot o hauria d'intentar fer això, no? D'escriure per treure una mica els dimonis que porta dins. Sí. I els contes, n'hi ha molts que tenen aquest toc d'humor de fons, alguns més evidents que altres, altres potser són més dramàtics, però sí que és cert que es cola, no? Aquesta, també aquesta visió més lleugera, diguéssim, de la realitat. I sí que és veritat, perquè fins i tot en els contes on temes com la soledat no és el tema principal, està també de fons aquests temes de com alguns dels personatges del llibre estan en una situació que no estan còmodes, que se senten això sols o potser no integrats a la societat, etcètera. I llavors, en alguns potser hi ha una explicació més fantàstica, en altres potser una explicació més realista, però crec que són temes de fons que reflecteixen això. I crec que la gràcia d'aquests contes, o el que em va agradar a mi de la idea original de fer aquest llibre, això de parlar de coses que ens preocupen, en aquest cas, a més, en un entorn pandèmic en el qual estàvem tots patint i que hem d'estar amb unes certes limitacions, temes de fons que els pots maquillar o explicar des del punt de vista fantàstic, per exemple, o una cosa que no et sembli al principi que va d'això. Però jo crec que tots aquests contes que són tenen com dues o tres capes de lectura, no? Tens la capa evident, la que és la història en si mateixa, en la qual, doncs, mira, et pots deixar portar o pel que sigui, pel fantasma de torn o per la broma de torn o el que sigui, però si pares i llavors penses una mica quins són els temes de fons, clar, o sigui, per exemple, en el conte en el qual, doncs, hi ha una persona que té un diàleg amb un marcià, amb un extraterrestre que se'n va i li deixa un record. Clar, és un retrat d'una persona sola, una persona que s'ha aïllat de la societat, en aquest cas que està com en la pandèmia, està totalment aïllat de tot, aïllat de tothom, i l'única via que té d'expressió de contacte és, en aquest cas, un extraterrestre, que podria ser un ésser imaginari, podria ser el que fos, o podria ser qualsevol cosa. És una mica un símbol d'això, no? De coses que ens preocupen i que, com a metges, per exemple, estem tips de veure i no sabem com tractar, perquè moltes vegades tens un pacient que veus que de fons el problema que té realment és que no pot interactuar potser amb la societat de la manera que ell voldria. I com ho arregles això? Com ho soluciones? I clar, els metges potser no tens temps per entrar a fons amb aquest tema. I això crec que això són temes de fons que en el llibre sí que surten bastant. Totalment, estic molt d'acord. I més si veus, i molt basat en el que dius tu, molts dels contes hi ha diàleg entre dos personatges, una mica un diàleg d'aquest que s'estableix del metge-pacient, no? D'explicar l'un a l'altre un tema i com l'altre intenta solucionar-lo, que seria una mica la metàfora del que és la medicina, no? La medicina és una persona amb un problema de salut que ve a tu i tu has d'intentar trobar una solució a aquest problema. S'estableix aquesta relació bidireccional, en el fet, perquè hi ha una... De partida, amb la medicina hi ha sempre aquesta una relació de poder desigual, perquè tu tens el coneixement que necessita l'altra persona. Però a partir del moment que aquesta persona et fa partícip del problema, s'equilibra una mica més això, no? I ja entres a la seva vida i participes del problema, i el problema es converteix en teu, que és un dels problemes que tenim els metges també, no? D'aquesta empatia que ens fa entrar una mica amb això, i l'exemple d'aquest diàleg, no? Val, vinga, doncs va, anem a solucionar aquest problema. Ja, jo participo d'aquest problema que és teu, ara som els dos contra aquest problema, no? Seria una mica com bé dius, una mica la metàfora del que és la medicina. No sé si això ha sigut una metàfora conscient, però sens dubte està en el fons, en aquest diàleg, està de fons aquesta relació metge-pacient, sens dubte.
totalment d'acord. A més, jo soc fill i net de metges clàssics, o sigui, el meu avi i el meu pare eren metges d'aquest tipus de metges, que tenien temps per parlar amb els malalts, amb un altre concepte de la medicina, evidentment. El sistema mèdic actual a casa nostra funciona tan bé com pot funcionar, és un bon sistema, però té les limitacions aquestes que hem perdut. Per poder ser més efectius, hem perdut tota aquesta part humana, o una bona part d'aquesta part humana de la medicina, que era asseure's a escoltar el pacient, no? I el meu pare, jo l'he vist fer-ho, aquest tipus de medicina clàssica, que diguéssim, medicina de família, medicina de poble, medicina així de més personalitzada. I era això, era seure's amb el malalt i dir, a veure, explica'm la teva vida. I a partir d'aquí li buscava, trobaves la cura, perquè moltes vegades el problema que et diu el malalt no és el problema real que li està causant a tot el que vingui a veure. Ell potser no se n'adona, però hi ha una altra cosa que li està portant en aquest problema, no? A vegades pot ser, tinc un problema gàstric, no és un problema gàstric, tens un problema que tens una ansietat que et provoca certes coses que t'estàs somatitzant en un problema gàstric. I això potser no te n'adones si no tens temps realment per parlar. I això, tal com està dissenyat el sistema actual, és molt difícil. Ho estem veient cada dia, sí, els metges dels CAPs o dels metges de familiars i han de veure no sé quants pacients per hora, que és físicament impossible ni tan sols veure'ls, no? Imagina't desenvolupar aquesta relació que estem parlant en el llibre, que seria la ideal, no? La relació metge-pacient de dir, val, et conec o et començo a conèixer, inverteixo temps a conèixer, llavors sé d'on venen els teus problemes i puc ajudar-te millor, no només donant-te una pastilla, sinó fent això que sortia en aquest diàleg, no? Val, tots dos junts anem a lluitar contra aquest problema que tens tu, i això costa molt. Jo havia pensat precisament citar Oliver Sacks, i ja me l'has provat tu, perquè és un exemple molt clar de persona, de literatura que als metges els agrada llegir també, perquè és una literatura molt humanista, però des del punt de vista mèdic, no? I la dona que va confondre l'home que va confondre la seva dona per un barret, per exemple, és un llibre fabulós d'històries de l'Oliver Sacks, que crec que recomanaria molt. Però a part d'aquest, potser recomanaria també a Morfina, del Bulgakov, dels relats d'un jove metge, que és la història d'un metge que ha acabat de sortir de l'ou, diguéssim, que l'envien al mig de Sibèria, a un poble, a fer de metge de poble, sense tenir massa idea. I és fabulós també la part humana aquesta que dèiem, no? de la medicina, que potser a les ciutats, per exemple, o als CAPs o en els hospitals no la veiem, no la podem fer servir tant, que en aquest, que és un exemple molt bo de usar la literatura per explicar aquesta part més bonica i a vegades dura també de la medicina, que serien potser les dues recomanacions. I, sens dubte, com deies tu, en aquest cas aniria a les agraïments del llibre i buscaria tot el llistat de novel·les i llibres que citem com a homenatges en el llibre, perquè a canvi i a la fi aquest recull de contes és això, un gran homenatge als clàssics, llibres que no es llegeixen avui en dia o que són massa antics, potser alguns d'ells, no? per interessar-nos. I jo el reivindico molt, no? Doncs tots aquests autors clàssics, des de Poe a Lovecraft, a tot el que vulguis, a Shelley mateixa, i a tot el que vulguis dels llibres més clàssics, que són, crec, una mica els que han anat construint l'imaginari del qual bevem avui en dia. Tots hem vist Stranger Things, tots hem vist les pel·lícules de la Marvel, tots hem vist Star Wars, tot això surt d'aquí, surt dels primers llibres de ciència-ficció, els primers que exploraven realment això. Pots anar més enrere i també parlar dels mites grecs, no? Que també es colen amb aquesta mitologia actual. Però els llibres que han fet la base, la fundació de tota la ficció i fantasia que estem consumint audiovisualment avui en dia, és una mica això, no? I crec que tornar a les arrels i veure d'on surt ens ajuda també a entendre millor tota aquesta fantasia que estem consumint avui en dia en molts formats, potser sense adonar-nos d'on ve.